Aquest solar davant l'estació de Ferrocarril Central és on es construiran els nous jutjats de Martorell, un equipament en diverses plantes d'uns 5.000 metres quadrats. Les obres començaran d'aquí 3 anys i hauran d'estar acabades el 2024, un projecte històric pel municipi que finalment es podrà fer per l'acord entre administracions. Ferrocarrils de la Generalitat, propietària del terreny, l'Ajuntament, que autoritzarà el canvi d'usos, i el Departament de Justícia, que aporta 8 milions d'euros. Avui és un dia important, un dia històric per Martorell, perquè per primera vegada intentem donar solució a una necessitat, que és tenir uns serveis de l'administració de justícia amb cara i ulls. L'edifici judicial estarà en condicions de prestar el servei públic, que és l'administració de justícia. Per tant, és el punt i final a una situació insostenible. Ubicats en els baixos de 6 edificis de vivendes, els actuals jutjats de Martorell són un forat negre judicial. Separats entre si i en espais comercials, acumulen multitud de mancances, com per exemple que els detinguts són entrats per la porta i no pas per un pàrquing subterrani. Sales petites on els expedients i treballadors ja no hi caben. Filtracions d'aigua, sostres trencats, alguns apuntalats, com denunciaven jutges i treballadors fa 2 mesos. Els jutjats de Martorell són dels que tenen més feina de tot Catalunya. Per aquí passa les peticions dels interns de la presó de Brians. Gran quantitat de feina i espais deficients. Això explicaria l'alta mobilitat de jutges que, quan passen per aquí, demanen un canvi de destí. Roger Rovira, TV3, Martorell.